Cambra i avui us vinc a recomanar el llibre d'Albert Espinosa que es diu El món blau, estima el teu caos. Doncs, primer de tot jo vaig comprar aquest llibre per al títol seu de Estima el teu caos i a més perquè Albert Espinosa havia sentit molt a parlar d'ell i mai havia llegit res. Sabia que tenia el món groc, que és pel que es va fer famós, i volia mirar a veure com escrivia. Doncs el que destaco d'aquest llibre, més que la història que explica amb el seu personatge, és les emocions que et fa sentir durant el llibre, perquè ens presenta reflexionar sobre un tema que mai es parla, que és la mort. Llavors ens presenta un personatge que està a punt de morir-se i li han quedat dies de vida. I aleshores, a partir d'aquí, aquest personatge decideix viure la vida, el que li queda de la vida intensament, perquè no ho ha fet fins ara. O sigui, ens fa reflexionar sobre que fins que no sabem que ens anem a morir, no sabem viure intensament. I això és el que m'ha donat ganes a recomanar aquest llibre, perquè crec que aquest tema és un tema que mai es toca i que val la pena molt reflexionar sobre ell i ens dona més ganes de viure. Llavors, us el recomano per això.